Hola, com va, Victòria? Mira, no sé si fer autostop un poc. Mira, Victòria, perdona, però és que estem aquí en Montrui. Ara me n'anam cap a un dels llocs més emblemàtics d'aquesta capta de Consell, jo crec. Ah, sí? El Manco, jo no que ho ha de ser. Quin és aquell lloc? Perquè me n'anam, sí, me n'anam a cau una padrina, sí. Que te diria que té un net molt mediàtic. No diguis. Que té un conseller molt internacional. Vol dir que és un punt de trobada. Me n'anam, ara ho demanem, veniu aquí. Perdó. Encara no vos he demanat res. Visca Consell i visca la festa. Però si la càmera és aquí. Men, nines, a on anam ara? Ara a la plaça. No, primer vam mos aturar, no ho sabeu? No. Ah, no ho saben. Què vol dir? Que si mos aturam a casa padrina del nostre director Raül. Visca Consell. Victòria, escolta, no te sent, així que m'aniré constant a casa padrina d'en Raül, perquè és allà on hi ha una d'aquestes aturades, a on se fa la capta, tots els quins, la gent jove, tant del poble com de gent de fora, ai, mare de Déu, estan anant a recaptar un poquet de beure en aquesta festa. Jo procuraré costar mi, però no sé si hi arribaré. A veure, mem. Mos podem provar de costar, no, si hi ha una alegria per aquí, que no vegis. Per aquí darrere hi ha aquesta doneta, que està donant de veure a tota la gent jove del poble. També, Victòria, m'agradaria, mentre ara mos intentem acostar, m'agradaria que sapiguessis que això és una festa que té quasi 300 anys i que se va recuperar fa uns 8 o 9 anys. I bé, abans tenia un sentit, ara en té un altre, però estan... Posau, hola, com estàu? Bé, una cosa, com està anant aquesta capta? Molt bé, molt bé. Són quintes. Són quintes. Són quantes? Ai, l'estau d'enhorabona. Estan d'enhorabona, sí. Quintes de 99. I sou molt joves. 97. Ja, però vosaltres de 97. Ai. Anem, o sigui, tot festa per tothom, és igual. És per tothom. Mem, explica'm un poc, o sigui, vosaltres sou de la festa d'enguany. Exacte. Vosaltres heu recuit la bandera enguany. Exacte, no, bandera, cada quinta major i les joies. Que a cada bar establiment vos regala. I anem a parar... És molt mentidera, aquesta. Ai, no, no mos deixaran fer una entrevista, que ho molt bé, que n'hi ha. I anem parada per parada, recuint les joies que solen ser sangria, pomada i així. Això quan surt? A més, ara me fan aquella típica pregunta d'això quan surt. Quan estàvem en directe. Faci que li hola a la família sortint. Vinga, Consell, visca la festa, conya, vamos. Van fora corda, això. Un Victòria. A veure, van fora corda. Se m'està fent impossible arribar a la padrina de Raül, que m'hagués agradat molt presentar-me-la, perquè és un solet. Ai, jo també m'hagués agradat molt. Però fa que te dic, Victòria, nosaltres mos aturam aquí. Mos aturam aquí, jo me'n vaig a veure qualque cosa de fresca, que fa molta calor, i després segueix comptant moltes coses. De fet, de Consell, sols el millor que han de fer.